En aquests moments es pot circular amb precaució per esta zona de l'autopista A7. Al llarg del dia els operaris han hagut de treballar de valent per netejar la calçada. En alguns punts queien autèntics diluvis a l'asfalt. A primera hora de la vesprada s'han produït nombroses retencions i entre els vehicles fins i tot corrien 2 cavalls, desbocats que han contribuït a incrementar el caos circulatori. Finalment, efectius de la Guàrdia Civil han pogut atrapar-los. Les intenses precipitacions han causat situacions com aquestes, amb camps totalment negats per l'aigua i carreteres que s'han convertit en torrents. Molts eren els vehicles que s'han vist atrapats per les aigües. Els conductors feien el que podien per arribar als seus destins. Ha tingut molts problemes per arribar així? Molts. Ahir de Corbera del Cira i tot això per aquí s'ha fet una cotxina tot. Si la situació ha sigut preocupant a l'A7, no ha sigut menys a altres carreteres com esta que condueix a Gandia, on en les últimes hores han caigut més de 340 litres per metre quadrat. L'acció de les aigües ha fet que l'asfalt es desfera i ha fet necessària la intervenció d'excavadores per llevar les restes. Hoy aquí ha habido una animalada de agua, ha pasado por aquí, pero en cantidad. L'estat de les carreteres també ha provocat nombrosos accidents en les comarques centrals de la Comunitat Valenciana, com el d'este camió que ha volcat de prop d'Almussafes. Precipitacions han causat situacions com aquestes, amb camps totalment negats per l'aigua i carreteres que s'han convertit en torrents. Molts eren els vehicles que s'han vist atrapats per les aigües. Els conductors feien el que podien per arribar al... Això, està creant una nova cultura del cos, crec. Les grans comunicacions i grans moviments migratoris evidentment han sigut un dels factors que han alineat durant molt de temps que són els el gran moviment de persones arreu de tot el món s'està trencant un poc i aquest cercle asèptic que hauria quedat oxidat i estan tornant moltes malalties infectocontagioses. És el gran èxit, però què passa en les grans malalties víriques? No sols com la sida, sinó el virus d'Ébola i molts altres que estan tornant. Veurem què passa en el futur. Senyor Josep Lluís Barona, ell és professor titular del Departament d'Història de la Ciència i Documentació de la Universitat de València. Està parlant-nos sobre el curs, el domini del cos. Gràcies per estar amb nosaltres, li comunico. Crec que ho tindràs un poc difícil. Sí, crec que sí. Gràcies per haver estat amb nosaltres. Molt bé, gràcies a tu. Les novedades de este curso escolar destacan aumento de oferta de un 16% per a xiquets de 3 anys i de noves construccions i infraestructures per adequar a les classes escolars. I en guany ens trobem amb centres de nova construcció com la Marina Callao. No hay ningún motivo para que no comience el curso con absoluta normalidad. Yo también los factores que este curso y habrá más de 1.200 unidades de Casa Enrique. Sí. Que no sabíem, és que no ho sentia, ara ja ho tinc. De taverna. Està a 5 tavernes ja més o menys que aquí, Sí. És àuia que tindria, però algunes no tavernes. I em pego, així se pot anar a àuia que antes i els bancals estan tots anegats a tot. Sí.
a hacer una chiquería por sacar. Totes les carreteres d'accés a Tavernes estan alçades per la força de l'aigua. És impossible accedir al poble, però la Guàrdia Civil ens assegura que dins no hi ha cap perill. Els veïns de Tavernes de la Valldigna intenten recuperar la normalitat enmig de carrers plens de fang i d'aigua a causa de les inundacions que ha patit el poble. La Comunitat Valenciana passa l'alerta més baixa en disminuir les pluges que en molts punts del litoral han deixat un ampli paisatge inundat. Pobles com Simà de la Valldigna han recollit més de 500 litres... En estos moments, com està passant durant tot el matí, estan sobrevolant la zona helicòpters. Així, baix mateix d'on nosaltres estem, s'ha habilitat un improvisat heliport, podríem dir, n'hi ha també camions de la Creu Roja. Esta zona, estem just a meitat entre Tavernes de la Valldigna i la platja de Tavernes. Esta zona, la de la platja de Tavernes, és l'única que queda incomunicada. Ens han dit que un dels avions que sobrevolen la zona, no sé si serà este que es pot sentir, du a bord el president de la Generalitat, Eduardo Zaplana, que està visitant les zones més afectades. N'hi ha algunes persones en aquesta zona que vostès veuen que està anegada, en concret un treballador de l'estació de Renfe i 2 persones més, pensem que estan en una fàbrica però no corren perill, simplement han demanat menjar i algunes mantes i a través de les zodiacs se'ls intenta acostar el que necessiten. Tavernes de Valldigna també ha passat una mala nit, ha estat incomunicada durant tota la nit. En concret, a uns 500 metres, així darrere de nosaltres, a una zona coneguda com Borderia, hagueren d'evacuar persones i tots els veïns de Tavernes de la Valldigna que no pogueren arribar als seus domicilis han passat la nit a Cullera. Així tenen el relat dels fets. 9:30 de la nit. L'ambient bull a l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna. És el punt de coordinació dels treballs de rescat. De la playa para aquí, ni de aquí para allá, está completamente cortado. Los camiones del ejército no han podido llegar. L'aigua impedeix l'accés a la platja i molta gent es queda sense un lloc per a dormir. Efectius de l'exèrcit els traslladen a un hotel de Cullera perquè passen la nit. Arriben a les 10:30. Hi ha dones, xiquets i ancians entre els evacuats. Pues mos ha tocat un poquet xopats. Tots xopats, ja veurem si tenim sort i a demà pa callar. Jo he acabat de treballar, i ja no he arribat a casa. M'he deixat en casa a ma mare, les meves filles, i estic tot el dia fora de casa. Esta imatge s'ha pres des de dalt d'un camió dels bombers. Correspon a la carretera que va des de Cullera fins a la platja de Tavernes. L'equip de Canal 9 es troba una patrulla de la Guàrdia Civil que acaba de rescatar 2 famílies que s'havien quedat aïllades en una casa de camp. Però molt, ahí n'hi ha un metro d'aigua. Ahí n'hi ha un metro d'aigua. Si no es per estos senyors, ahí mos quedem ahí estancats. ¿El vehículo está solo? ¿Cómo se han alertat? Pues per telèfon, perquè tenim telèfon a la casa i li ha tocat per telèfon i hem vingut per nosaltres. Som 2 casetes diferents. Este xic estan en una i nosaltres en l'altra. Més avant, un autobús té problemes. S'ha quedat parat per l'aigua i dificulta el pas dels vehicles de protecció civil. Són les 12:30 de la nit. En este punt on l'aigua ens arriba fins al genoll i on no para de ploure, els bombers han hagut de treballar de valent per traure aquest autobús que està darrere de mi i que s'havia quedat travessat enmig de la carretera. En ell van 7 passatgers. Ara ja tenen camí lliure per accedir a la platja de Tavernes. Una vegada han apartat l'autobús a un costat, els bombers salven estas 7 persones y les pugen en un camión militar. Cuando hemos llegado a Cullera, nos han dicho que había que pasar con cuidadito, pero que nos hemos quedado en la mitad del camino. Y ahora, pues nada, esperando poder salir de aquí. El comboi arriba a la platja de Tavernes a la 1 de la matinada. Els carrers van de vores a vores. Les zodiacs de la Creu Roja estan a punt. L'alerta es manté durant tota la nit. Això era a nit i avui continuen tenint problemes, tenen problemes amb els telèfons, també amb l'aigua, encara que a poc va tornant la normalitat així a Tavernes de la Valldigna. El ple de l'Ajuntament este matí ha fet una declaració de zona catastròfica i el primer punt que ha visitat ja este matí la consellera d'Agricultura i Medi Ambient, Maria Àngels Ramon Llin, ha sigut precisament Tavernes de la Valldigna, després continuava cap a Cullera i cap a Gandia. Anem a saber com estan passant el dia d'avui els veïns de Tavernes de la Valldigna. Este matí els carrers de Tavernes de la Valldigna mostraven les conseqüències dels intensos enruixats de la vesprada d'ahir. Fins a migdia s'havien recollit uns 400 litres d'aigua per metre quadrat.
Des de la riuada de fa 14 anys ningú no recordava una situació similar. Ha sigut una pluja d'aixes torrencials que hi ha hagut, que jo no ho he conegut en la vida. Tinc 49 anys i això no ho he conegut en la vida, perquè això han estat 14 o 15 hores plovent, però a barbaritats. Esto no se ha conocido aquí en la vida, así que todos los años trabajando el huerto, preparándolo, yo tenía la naranja ya vendida y todo, y fíjense qué desastre ha pasado ahora. Els treballs més intensos se centraven a traure l'aigua de bona part dels subterranis dels edificis que han quedat inundats. Bombes i operaris treballaven a ple rendiment. En alguns dels garatges l'aigua ha arribat fins als 2 metres d'alçada. Les escoles i instituts del poble no han començat el curs perquè també han patit els efectes de la riuada. La intensitat de l'aiguat ha tingut efectes devastadors en certs punts de tavernes. La força, per exemple, amb la que baixara ahir el riu Bacà va derruir fins i tot alguns dels murs de contenció, com poden veure així darrere meu. Els danys a les indústries es compten per desenes de milions. És el cas d'esta empresa que fabricava material en PVC. El quasi metre i mig d'aigua que per ací ha passat ha inutilitzat tota la maquinària. Molts comerços també han tingut pèrdues importants. L'aigua i el fang han fet malbé bona part del material que hi havia emmagatzemat. Precisament en un ple extraordinari celebrat a primera hora, l'Ajuntament ha decidit demanar la declaració de zona catastròfica per poder fer front a les importants pèrdues econòmiques deixades per la riuada. I des del terme municipal de Tavernes de la Valldigna, només dir-vos, Clara, que demanarem pas en el moment que tinguem qualsevol novetat. Perfecte, Maria Josep, continuem pendents de les novetats que ahir es produïsquen i després tornarem amb vosaltres. El tram entre Favareta i Xeresa i també l'autopista A7 en l'accés a Xeresa, que ja està habilitada per a la circulació. En canvi, continuen registrant problemes les següents carreteres. La comarcal de Barxeta, el tram que va des de la platja de Tavernes fins a Cullera, l'accés a la planta siderúrgica de Sagunt, Matxuquera a Barran de Beniopa i el pas inferior del ferrocarril a Belreguard. No es pot circular per la comarcal 324 en la Ronda d'Albal, per la 340 a l'altura de Benigànim, d'Alzira a Sueca, en el Barran de la Murta i entre les Marines i Dénia, i a Castelló la carretera que va de Benicarló a Peníscola. Pel túnel de l'Olleria, a la Vall d'Albaida ja es pot circular amb normalitat. Però quant al trànsit ferroviari, la línia València-Gandia continua interrompuda en el tram de Xeraco, obstaculitzada per l'acumulació de l'aigua. Renfe ha posat a disposició un autobús per traslladar els viatgers de Cullera a Gandia. Trànsit recomana circular amb especial precaució per carreteres d'accés a Dénia, pel camí de Gandia, per la comarcal entre Pego i el Verger, la rotonda de Picanya i el tram entre Meliana i Massamagrell a la carretera de Barcelona. Recorden que el telèfon de trànsit per a informar-los és el 900 123 505. Durant les pròximes hores s'espera que la situació meteorològica s'estabilitzi i, de fet, tota la comunitat valenciana ha abandonat d'estat d'alerta màxima i ha entrat en alerta O. El fort temporal que ara ens abandona ha deixat caure grans quantitats d'aigua, especialment en les comarques de la Ribera, la Safor i la Marina, i un paisatge desolador de carrers i camps inundats. Els pronòstics meteorològics anuncien que el fort temporal ja està remetent i que el cel tendirà a aclarir-se durant el dia d'avui. Però la tempesta que ara ens abandona ha deixat imatges tan espectaculars com esta. Camps completament negats i carrers inundats és el saldo de les fortes pluges que han caigut a la nostra comunitat. Unes pluges que s'han recollit especialment en algunes comarques com la Safor, la Marina i la Ribera. En moltes localitats els barrancs i les sèquies es desbordaren per la gran quantitat d'aigua i ocasionaren greus problemes. Alguns barris van quedar aïllats pels inesperats rius que anaven formant-se en els carrers i fins i tot s'hagueren d'evacuar els veïns dels xalets en algunes zones. Ahir la gent aprofitava els moments en què deixava de diluviar per a buidar d'aigua com podien els baixos i les cases. La força del corrent ho arrossegava tot i dibuixava un panorama desolador. Durant esta nit ha continuat plovent i el paisatge este matí era semblant al d'ahir. La tardor ha entrat en guany inesperadament i ha portat amb ella una gota freda que ha descarregat quantitats espectaculars d'aigua. Així, en les últimes 24 hores a Pinet s'han registrat 446 litres per metre quadrat. 420 han caigut a Dénia, a la Marina Alta i 305 a Gandia. A la Ribera Baixa s'han comptat 212 litres per metre quadrat a Cullera i 193 a Corbera. A la Marina Alta, a Pego, s'han recollit 160 litres fins a les 8 d'este matí. Fora d'estes comarques no s'han registrat quantitats destacables. A les capitals, 41 litres han caigut a Alacant, 33 a València i 14 a Castelló. Amb tot, sembla que s'allunya el risc de pluges fortes i generalitzades. De fet, el Centre Meteorològic de Llevant acaba de decretar la fi d'este episodi.
Les pluges que han caigut a la comarca de la Safor han provocat la inundació d'algunes zones. En aquestes imatges que ara veuran gravades per Canal 9 este estiu es pot veure el terme de Gandia en una situació normal. Ahir un altre helicòpter va fer el mateix recorregut i va enregistrar les mateixes zones i els efectes que han provocat les pluges. Com es pot observar, els bancals estan completament negats i les cases d'horta queden com illes enmig de l'aigua. Algunes carreteres també s'han convertit en rius improvisats pels quals passa una gran quantitat d'aigua. I perquè ens explique com s'han produït aquestes pluges generalitzades que han caigut a la nostra comunitat en les últimes hores, tenim en directe Victòria Rosselló, que ens facilita la informació de l'oratge cada dia. Bon dia, Victòria. Hola, bon dia. A què es deu aquesta situació d'inestabilitat, Victòria? Es tracta d'una situació d'inestabilitat típica de les que donen pluges a les nostres comarques durant la tardor, només que podem dir que tal vegada s'hagi avançat una miqueta. Tenim, per una banda, o hem tingut inestabilitat en les capes mitjanes de l'atmosfera i, per altra, una entrada de vents humits, càlids de la mar, en definitiva vents de llevant, que han durat un parell de dies i que han propiciat aquestes pluges tan intenses. En alguns punts de la nostra comunitat, com ara Benifairó o Simat, han caigut més de 500 litres per metre quadrat. És normal que caiga tanta quantitat d'aigua en tan poc de temps? La veritat és que ens hem d'anar anys enrere per a trobar un cas, podem dir, de característiques paregudes. De fet, des que elaborem la informació meteorològica a Canal 9, des del 89, no tenim un cas comparable. Probablement hauríem d'anar al 1900, volem dir, 87, amb el cas de Gandia, on es creu que registraren 800 litres per metre quadrat en 24 hores. De totes maneres, aquests fenòmens tenen una recurrència molt llarga, és a dir, teòricament es suposa que han de passar una vegada cada 100 anys. Acabem de passar uns anys de sequera i de sobte no ens acabem l'aigua que ens arriba. Té alguna explicació, aquest fenomen? Són cicles que es repeteixen? Definitivament sí, són cicles de la natura i de fet justament fa poques setmanes el Centre d'Estudis Ambientals del Mediterrani anunciava que s'acabava l'actual cicle de sequera i que pareixia que encetaven un de nou en noves pluges. De fet no ha estat malament per a començar, això no vol dir ni molt menys que durant tot el mes de setembre hagin d'esperar pluges, però de moment ahí estan les precipitacions que s'han registrat. Remet ja la situació? Clarament sí. De fet, avui encara continua núvol, però ja les pluges han parat o són molt dèbils i, de fet, també els vents ja van canviant, també es trau a ponent i això vol dir que s'aclarirà ràpidament, si no avui, demà. Gràcies, Victòria, i al final de l'informatiu t'esperem perquè ens amplies la informació de l'oratge. Continuem. La tempesta d'ahir a Tavernes de la Valldigna va ser impressionant, com podran comprovar en les imatges que ara els oferirem, captades per Paco Enguix, un veí de Tavernes que ha registrat un document de gran interès informatiu. Unes imatges, com han pogut comprovar, de gran valor informatiu. Es va tornant la normalitat. Com dèieu en anteriors informacions, avui era el dia de començament del curs escolar i també l'aigua ha afectat. Ens donen més o menys ja un balanç provisional de que 11.000 xiquets no han pogut anar a l'escola este matí a causa de les pluges o bé de que hi havia carreteres tallades i no podien arribar. També ens han dit, si en l'anterior connexió comentaven, que un dels helicòpters que sobrevolava la zona duia a bord el president de la Generalitat, que no sabem exactament a quina hora
hora farà acte de presència sí en el punt en què nosaltres ens trobem. A pocs quilòmetres d'ací, també a la Valldigna, en concret al poble de Simat, ha plogut moltíssim. De fet, han batut un trist rècord, un rècord històric de pluja torrencial. En unes 24 hores han caigut més de 500 litres per metre quadrat. No s'han de lamentar desgràcies personals, gràcies a Déu, però el rècord s'ha batut i anem a saber com estan ara els habitants de Simat de la Valldigna. L'aigua va caure amb ganes a la localitat de Simat de la Valldigna, a la comarca de la Safor. Amb tantes ganes ho va fer que va batre un rècord històric. En tan sols 24 hores es pogueren registrar 525 litres per metre quadrat. Les provetes i les cubetes que utilitzen normalment els observadors meteorològics, que mesuren 56 litres per metre quadrat, es tornaven xicotetes i s'havien de canviar cada poc de temps. Calia utilitzar-ne altres amb més cabuda. En la història de Simat, possiblement, de les persones més velles, no hem conegut una pluja més intensa durant 18 hores com les que van ocorrir ahir. Això és un medidor que tinc jo així, i clar, com quan venen les pluges aquestes de la tardor, resulta que en 10 minuts o un quart, o si vol dir-li mitja hora, ompli tot això. I jo, per a no estar així contínuament medint, buidant i tot això, el vaig ubicar aquell potet, que allí ne caben 200 litres. El veïnat no donava crèdit a la quantitat d'aigua que queia, tant i durant tant de temps que ningú gosava eixir al carrer. Jo no havia vist mai tanta aigua com ahir. És que va estar 7 hores sense baixar de... Iau. Escolta, jo no ho havia vist mai. Ja passava de part a part, per dalt de les feres, i pedra, i tot el que es presentava. Arrastrava pedres de la muntanya? A més, sí. Que portava una força increïble. Increïble, i tan increïble com la portava. Tot i la gran quantitat d'aigua que va caure, no s'ha produït cap incident important. El poble de Simat de la Valldigna està a la falda d'una muntanya i l'aigua corria pels carrers cap avall. Tan sols cal destacar que l'aigua entra en unes quantes cases que estan a la part baixa del poble. Ja ho han sentit, mai havia plogut tant en tan poc de temps. De moment no tenim noves dades, des d'ací continuarem pendents durant tota la vesprada de totes les coses que vagin produint-se per a donar-los una informació completa en l'informatiu d'esta nit. Res més, bon dia. Gràcies, Maria Josep. Bon dia per aquesta informació que ens heu oferit des de Tavernes.